Vela llatina. Les veles que d'un vaixell poden ser de dos tipus. El més antic que es coneix és la vela quadra o redona, que sempre presenta la mateixa cara al vent, per la qual cosa és més apta per a les travessies de grans naus amb un rumb prefixat. L'altre tipus és una evolució molt més recent, la vela de ganivet. La primera vela de ganivet va ser la vela llatina. Esta, en forma triangular, pot presentar al vent qualsevol de les seues dos cares, per la qual cosa és molt més efectiva per a cenyir o navegar en contra del vent. L'origen de la vela llatina és desconegut. Probablement va ser introduïda pels àrabs al Mediterrani, on té la seva màxima difusió. Però ningú sap si el seu origen és àrab o polinesi. És la vela més utilitzada a les naus de transport de càrrega i passatgers o a les de pesca a prop de la costa o espais interiors, llacs i albuferes. També pels pirates i corsaris en les seues incursions. A l'estany de l'Albufera, els albuferencs són embarcacions d'un sol pal i una vela llatina de forma triangular. S'usaven per eixir a pescar o per a traslladar productes o persones a través de l'estany. En els últims anys, han sorgit diverses associacions de vela llatina a Catarroja, Silla o al Palmar, que han tornat a recuperar este tipus de navegació pràcticament desaparegut a l'estany, amb la incorporació dels motors d'explosió a les barques de pesca.